1, 2, 3, 4. 1, 2. Let me tell you how it will be. La mitja marató de Castelldefels i Gavà ha tornat a batre rècord de participació, amb més de 3.000 persones inscrites, de les quals més de 2.600 van creuar la línia de meta, un cop més instal·lada a l'estadi municipal La Bòbila de Gavà. La cursa referma així la seva vocació popular. Una carrera de esta categoría ha de contar con una buena organización y un buen grupo de colaboradores, ¿no? Entre voluntarios y especialistas teníamos 235 personas trabajando y eso implica un poco el volumen de personas que participan y por otro lado las personas que hay detrás para que esto salga bien. Tenim un litoral que hem de compartir, són dues ciutats que ens entenem molt bé, i hem de continuar potenciant aquest enteniment i sobretot buscar fórmules de col·laborar, no solament en l'esport sinó d'altres que ja amb l'alcalde de Castelldefels estem explorant. El vencedor de la 7a edició de la prova ha estat el marroquí Abderrahim Al-Jafari, del Mediles Lleida, amb el mateix crono que el segon classificat, el també marroquí Samir Aid Bouchamane. Unos últimos metros muy intensos con Samir, una lucha prácticamente hasta el último metro de la carrera, ¿no? Ah, sí, sí, hasta el último metro, sí, y hasta la última, los últimos metros y entráramos como juntos. El tercer classificat va ser Fernando Rey, del Club Atlético Toledo, amb un temps que no el va satisfer del tot. Me ha salido un poco peor de lo que a mí me hubiera gustado, pero bueno, no tengo excusa porque la verdad el día ha sido perfecto, hacía un clima muy bueno. El recorrido es inmejorable, la verdad que es totalmente llano, línea recta, es muy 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 favorable para hacer una buena marca y bueno, la verdad que yo los primeros 10 kilómetros iba para hacer un buen tiempo, íbamos los dos primeros marroquíes y yo, y hasta ahí iba muy bien, pero luego ya en el kilómetro 11, cuando uno de ellos ha lanzado el ataque, no sé, he pensado, bueno, los dejo ir unos metros y ahora los cojo yo a ritmo porque me parecía que era un poco un ataque suicida. Pero bueno, o sea, parecía que los iba recortando hasta el kilómetro 14, pero ahí me ha venido una pequeña pájara y no me he rehecho. En categoría femenina, la guanyadora ha estat Raquel Parrado, del Sant Boi, que ha valorat positivament la participació a la prova. Doncs ha anat molt bé, sobretot la primera part. La segona, perquè era una miqueta més de pujada, doncs ens ha costat una miqueta més, suposo que a tothom. Però molt bé, ha sigut un recorregut molt maco i la gent ha animat amb molts trossos i s'ha fet molt còmode això. El podi femení l'han completat Sadia El Kurchi, del Mediles Lleida, i Isabel Olivan, que al igual que l'any passat s'ha classificat en tercera posició. Ja, sí, que si et dosifiques una miqueta, controlant-te, la pots acabar bé, a un bon ritme. Uh-huh. És molt agradable de fer i amb el canvi de recorregut m'ha agradat força. La veritat és que el trosset que passes de passeig al costat de la plaça, de la platja, és molt maco. La mitja marató de Castelldefels i Gavà consolida un any més la seva rellevància com a esdeveniment ciutadà. Una festa esportiva en què, a més de la idoneïtat del circuit, té molt a veure l'acurada organització a mans de l'Ajuntament de Gavà i de Castelldefels, amb el suport del Club Atletisme Gavà, la Federació Catalana i la Diputació de Barcelona, que li otorga la distinció de Gran Premi i l'enclou en la Challenge de Mitges Maratons.